i bona tarda a tots i a totes per ser aquí avui al pregó de la Festa Major de la ciutat. El primer que us voldria dir és que pel Sant Cugat Futbol Club és un honor participar a la Festa Major d'enguany i que al fer-ho com a pregoner realment és un privilegi. És sens dubte la millor manera de cloure els actes del centenari del club, dels 100 anys d'història, 100 anys de vida del Sancu. Presi. Hola, Natàlia, què tal? Com estàs? Un moment. Et presento. La Natàlia és una jugadora de l'equip Alaví, porta 4 anys en el club i ens voldrà dir unes coses. Saps? Són molts anys un centenari. Costa tant d'imaginar, costa tant de valorar realment 100 anys d'història. Mira, Natàlia, són tants com els paraigües aquests que s'acaben d'obrir a la plaça. Què et sembla? Que són moltíssims. Que són moltíssims, com els 625 esportistes que som i els 43 equips que tenim al Sancu, que ho sabíeu? Mira, Natàlia, ara s'acaben d'obrir els 43 paraigües de color negre que representen els equips del club. Realment són molts. El Sancu és un club molt gran, molt antic, que ja ha competit en 3 camps de futbol. El primer ho vam fer-ho al camp del costat del monestir. El segon va ser aquí, a la Rambla del Celler, justament on esteu ara tots vosaltres. I el tercer, on som ara, a l'Esem Jaume Tubau. Bona tarda, amics i amigues. Us presento l'Àlex Barberà. Si no el coneixeu, és el president d'honor del Sancu, però ben segur que l'Àlex el coneix quasi bé tothom. Què tal, Àlex? Pues molt bé, després de les paraules que has dirigit als sancugatens i sancugatenses, m'he sentit al·ludit i el pensament ha tirat cap enrere i m'he presentat l'any 1971, que jo vaig ingressar en aquest club. I per tant, quan m'ha dit aquestes coses, m'ha tocat el cor. Aquí es va fundar en l'any 1980 el futbol base del Sancu, Sant Cugat Futbol Club. I con una colla de voluntaris com vosaltres sou ara i l'esforç de tothom, estem on estem gràcies a un esforç que s'ha aconseguit a base de temps, i aquí són tots. Crec que ja he dit tot el que tenia que dir. Jo tinc multitud d'amics i amigues i estic molt content d'estar aquí representant el Sant Cugat. Gràcies a tots. I escolta, Àlex, et veig molt emocionat, no? Sí, Estàs molt emocionat. sí. Mira si estic emocionat, que ara tancaria els ulls i veuria el camp de terra, que els nens feien muntanyites de terra en vez de jugar. I faríem un partit ben gran. Pues escolta, en aquell temps. Mira, Àlex. Ara tanco els ulls i tot. Pues mira, ja els pots obrir i mirar allà baix, que veuràs un camp de terra. El que volem fer és retre homenatge a la família del Sancu d'aquella època. Hem tirat uns anys enrere i volem, com deia, recordar el club quan estava aquí, en aquest camp, no? Ara, tot seguit, bé, escolta, no podem, volíem jugar un partit de futbol, però jo no veig pas la pilota. Tu la veus? Clar, que podríem jugar-ho. On està? Mira-la. Aquí Ara acaba està de la caure. pilota! Vinga, va, que comenci el partit. Que comenci el partit. Ja tenim les porteries, tenim la pilota i tothom a jugar. Bé, doncs, com us deia, en aquest camp vam fundar l'escola i també un altre fet molt rellevant és que l'any 1971, farà 36 anys i mig, es va crear el futbol femení del Sancu. Un futbol femení que està a punt de complir el 50 aniversari i que per descomptat que el celebrarem. Javi, Núria, preneu una nota, ens queden 3 anys per fer un acte de celebració. Relatiu al futbol femení, jo us voldria dir que ahir va haver-hi un acte
molt important al Palau de Congressos de Barcelona, un acte que portava el nom d'Orgullosa, un acte que no vaig poder anar perquè estava aquí al celler amb els companys de Tot Mèdia en la presentació del nou número del Món. Era un acte que pretén fomentar la participació del futbol femení. Un acte que jo aplaudeixo, felicito, i que és d'agrair, com deia. Va ser molt rellevant. Hi havia la presidenta del Parlament, la senyora Carme Forcadell. Hi havia també la consellera de Governació, la senyora Neus Munté, el president de la Federació Catalana, el senyor Subies, i el secretari general de l'Esport, el senyor Gerard Figueres. I jo el que us vull dir és que, enllaçant amb aquest acte, que sabeu, o els que no sabeu us ho diré ara, que el Sant Cugat femení també és un referent en el futbol català. Tenim 6 equips de noies i més de 150 esportistes. I jo d'això n'estic molt i molt orgullós, tant com a president del Sant Cugat com a santcugatenc. Com us dèiem abans, aquí havíem estat al segon camp. I d'aquí ens en vam anar al desembre del 2001 a l'Esem Jaume Tubau. Un camp amb unes instal·lacions magnífiques, amb uns bons vestidors... I amb una gespa magnífica. Hola, Àlex, no t'havia vist. Com estàs? Molt bé. Mireu, us presento l'Àlex. És una noia del sènior femení, porta 8 anys al club i, a part de ser jugadora, entrena un equip infantil. Què ens vol dir, Àlex? Doncs que m'ha emocionat molt el que ha dit l'Àlex, perquè l'Àlex és un assidu al camp i es va veure molt sovint. Li agrada molt el futbol i és un enamorat del Sanku. Ei, Presi, què tal si improvisem un partit al Tubau? Un partit al Tubau? Sí. Tot just hem acabat ara de fer un camp de terra. Mira. Ara, mira, sí, cert. Estem improvisant ara un camp de gespa. Veig que estem divertits aquí baix, no? En un moment hem fet 2 camps de futbol i ara tot just ens posarem a començar el segon partit. Doncs vinga, va, comencem a jugar. Jo no sé si tenim gaire temps, alcaldessa. Tenim temps encara per seguir jugant? Poquet, no? Doncs vinga. Mentrestant, jo aprofitaré mentre jugueu i li voldria demanar a l'alcaldessa, li voldria dir unes paraules, tot i aprofitant el pregó, i és demanar-li la màxima celeritat possible amb la construcció dels vestidors. A part dels equips nostres, els del hoquei que també venen, els practicants del pàdel, els usuaris del gimnàs fan que els vestidors siguin actualment insuficients i us demanaríem, si us plau, avançar tant com fos possible. Bé, i dit això, ja em queda d'acomiadar-me de tots vosaltres. Aquest ha sigut el pregó del Sant Cugat, un pregó que hem volgut fer-lo una mica original, l'hem volgut fer diferent. Perdona. Hola, Simón. Hola, què tal? Com estàs? A tu no t'esperava. Em presento. El Simón és un jugador de l'equip sènior masculí, porta 12 anys en el club i entrena un equip aleví. Què ens vols dir, Simón? Nosaltres la presenta... Hola a tothom. Hola. A la presentació del Sanku, sí, quan vam acabar, vam fer una cerimònia tots junts. És la salutació de la selecció d'Irlanda a l'Eurocopa. Molt bé. Què et sembla? Escolta, Simón, jo el recordo, va estar molt bé, però jo aquí no sé com el farem sense el tambor. No crec que puguis marcar un pas. Sí, està l'animador professional del Tubau aquí. A un pas endavant a Juncosa, sisplau. A l'home Sanku. Home Sanku. Hola, Juncosa, benvingut. Ja ho heu preparat, això? Sí. Simón, tot teu. Sí. Vale. Sisplau, tothom mans amunt. Vale? Les 2 mans amunt, tothom. Sisplau, al fons. Mans amunt. Vale? Heu de seguir el ritme. Sí, Juncosa farà li donarà 2 pegades al tambor, nosaltres piquem amb les mans. Cada vegada s'anirà accelerant cada vegada més. Queda clar? Fem un exemple. Sí? Fem un exemple. És una palmada. És una palmada, només. Pum, pum, pum. Som-hi, Juncosa.
Bé, santcugatencs i santcugatenques, ara sí, ens acomiadem definitivament. Us desitgem una molt feliç festa major i us animem a que participeu intensa i activament amb els més de 300 actes que les entitats i les institucions han preparat per aquests 5 dies. Gaudiu-los amb amistats, amb família, amb germanor, amb alegria, amb joia, però sobretot visqueu també amb respecte i civisme. Visca el Sanku, visca Sant Cugat i visca la festa major!